Bona tarda i benvinguts a una nova edició de l'informatiu de la Calma, de Pla de la Calma Televisió. Obrim el nostre noticiari amb les mobilitzacions que aquest matí han protagonitzat els alumnes de tercera de l'Escola La Sagrera, que fa dies preparen un taller sobre les persones refugiades. A través de la Malala, la famosa nena activista que tots coneixeu, s'han assabentat que milions d'infants es veuen obligats a abandonar llurs països i estan privats del dret a l'educació. Avui han fet una gran manifestació per tal de despertar les consciències de famílies, mestres, companys i sobretot de parlamentaris i governants. La nostra enviada especial, Laura Jiménez, ens informa des del lloc dels fets en la següent crònica. Ens trobem davant dels organitzadors de la mobilització. Aitana, pots explicar breument els motius de les vostres accions? Ens estem manifestant per expressar la nostra indignació davant del fet que 47 milions d'infants no estiguin escolaritzats i molts d'ells hagin de fugir a causa dels conflictes armats. Nelson, què preteneu aconseguir amb aquesta manifestació? Volem demanar als nostres governants que dediquin esforços i pressupostos en favor dels infants refugiats. Voleu afegir alguna cosa més per als nostres espectadors? Sí, tots nosaltres estem aquí per fer costat a la Malala i aconseguir que el nostre país s'impliqui per al treball dels drets dels infants. Volem sensibilitzar els adults més propers, mares, pares, avis i tots els habitants del nostre poble, Santa Eulàlia de Ronçana. No volem oblidar-nos de les nenes nigerianes segrestades. Demanem que el nostre país ajudi a buscar-les i rescatar-les. Cap nen sense escola! Cap nen sense escola! Cap nen sense escola! Cap nen sense escola! Educació per a tothom! Educació! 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 Treballem la pau al món! Pau al món! Pau al món! Pau al món! Llibertat, pau i justícia! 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 Solidaritat amb els pobles que pateixen conflictes armats! Solidaritat! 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 Cap infant sense llibres! Cap infant sense llibres! Cap infant sense llibres! Llibertat per a les nenes nigerianes segrestades! Llibertat! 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 Malala! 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 I això ha estat des de l'Escola La Sagrera. Laura Jiménez, Santa Eulàlia de Ronçana. Gràcies, Laura. I nosaltres ens acomiadem fins al proper informatiu de la Calma. Els desitgem que passin una bona tarda. Adeu! Adeu!